Y sin el problema que... No puse ninguno remake para que la chene siga las millas. Y es algo en mi doserío. Los críos y los abuelos. Todos. Sí, sí. Al contrario, mostrar buenos dotos y vosotros. Ni más ni menos. La otro día para vender una vila que no me esté ni en un doto 3 días. Digo, hombre, pues si no te están vendiendo 3 días. Pues 40 o 50, no sé quants. Des de que mos vam casar tenim tenda, com que i duem 50 anys casats, com que mira si hi fa anys. És l'únic comerç del poble, l'única tenda, no? L'única. Abans n'hi havia 3, però de 3 s'ha quedat, mos han quedat sols 3. Però vamos, els altres ja fa molts anys que van marxar també. Jo parlo en Xapurriau. Ah, bueno. Suposo que haurà notat el poble com ha anat evolucionant. Sí, ha evolucionat, però cada avall, cada dia menys gent. Menys gent i més major, imagino, no? Home, sí, la gent major, però la gent major se mor. Al preu un moment que... Però encara quanta gent viu al poble? Però menys... Doncs pues no ho sé, quants n'estem, Miguel? Uns 200. I antes, quan això va anar... Abans estaven tots els carrers plenets. Los abuelos y los críos aquí se pasen pipa. Al mes de agost, críos, neñán y abuelos a Burzo. Yo mateix, al carrer nostre, ara vivim quantes? Una, dos, tres, quatre? Quatre famílies, me pareix. I a l'estiu estan totes les cases plenetes. Totes. Però bueno. Teniu molt el canvi, no? De quan és... Home, claro. Però són els 2 mesos. Els 2 mesos d'agost, sí. Julio i agost, para de contar. I ara encara perquè venen molt a sovint. Que n'hi ha, no n'hi ha. Ara venen molts porcs la gent, també. I quin pot ser el futur? El turisme? La indústria? Si hi haguera alguna cosa per poder treballar la gent, pues jo crec que millor, però què poses aquí? Allí el que se queixa molt la gent també és que un comerç com estos pagaria els mateixos impostos, així, que a Saragossa, no? No, això és veritat, i la seguretat social la paguem igual que si vengueres 100 voltes. I un poble de 70 seria... Pues, pa morir-se, perquè les viles que no tenia tenda pues, viuen 4 rates, perquè és que no... Creu que això faria falta algun tipus de consideració, no?, la gent que està... Ni més ni menys, sí, sí. Perquè esteu donant un servici a la gent. Un servici a la gent, però que no és reconegut, perquè... Dificultats, no? Hombre, és dur. Però bueno... Què és el que la gent s'emporta del poble? El més típic. Ah, sí, tot el que... Teniu carnisseria, teniu verdura... Sí, aquí tenim de tot. Dos voltes a la setmana tenim verdura i carn també ne tenim totes les setmanes. Me la pugem d'un matadero, però vamos, ne tenim totes les setmanes. No falta res. Sí, no. No falta res al poble. No. Hola, soy Miguel Balaguer, soy el alcalde de La Ginebrosa, un pequeño pueblo de la provincia de Teruel, de unos 200 habitantes. Estamos enclavados en el Bajo Aragón, pero casi lindando con Matarraña, con el Maestrazgo, o sea, un poco mezclado de todo. Y la verdad que es un poco la mezcla de todos los paisajes, del Geoparque del Maestrazgo, es desde esta parte hacia allí, y hacia aquí la zona del Bajo Aragón. O sea que es, para nosotros es el mejor pueblo del mundo, desde luego. ¿Dóna molta feina ser alcalde d'un poble d'estos o...? Bueno, al final es como todo, los pueblos tienen mucho trabajo y el vecino de turno siempre es un poco cansado a veces, otras veces no. Lo que más nos fastidia más que nada es el tema burocrático, de que cada vez en vez de poner las cosas más fáciles para los pueblos pequeños es cada vez más complicado. Todas las líneas que sacan nuevas, todas las reformas que hacen, solo sirven para complicar todo el tema de ayuntamientos pequeños. Porque aquí no tenemos, en la oficina, en el ayuntamiento no trabajan 50 personas para hacer un especialista en leyes, un especialista en burocracia, un especialista en redactar subvenciones. Aquí está el secretario y nadie más. Entonces, claro, es complicado hacer entender todos los trámites que nos piden. Y cada vez que hacen un cambio, eso sirve para peor. Toda la reforma que han hecho ahora de la ley de contratos, pues a nosotros
no nos ha ayudado nada, la verdad, nada. Porque es todo lo contrario que pensamos desde aquí. Es decir, oye, nos gusta que el trabajo que se pueda crear desde el ayuntamiento sea para gente que vive en el pueblo o gente que esté próxima al pueblo, y al final tú tienes que abrir una convocatoria para todo el público en general. Y puede venirte una empresa de Cádiz, de Málaga, cuando no la puede hacer el de Aguaiva, el de Cañada o el de Ginebrosa. Es así de triste. Que sí, que lo que se dice molt es això, no? que les lleis se pensen des de les grans ciutats i no des de la realitat dels municipis. No? Faria falta un doble sistema, faria falta... A ver, al final la ley se tiene que ser para todos, tenemos que cumplirla todos. Lo que pasa es que no tiene sentido de que nos marquen directrices desde un sitio donde no saben ni lo que hay en el territorio. Lo bueno es que vean el territorio como es y las necesidades que tienes de aquí para intentar enfocarte las leyes para tú intentar sacar el pueblo adelante, no para que te pongan más problemas de los que hay. La población, que son unas 200 personas, ¿no? Sí, estamos 198 habitantes. La verdad que nos gustaría tener mucha más gente, pero bueno, nos podemos, ojalá que podamos montarnos así. De momento tenemos escuela, hay 15 niños en la escuela, de los cuales sí que es verdad que 3 vienen del pueblo de al lado, de Caña de Beritz, de que cerró la escuela porque no había más niños. De momento nos mantenemos estables, y lo bueno o malo, como quiera decirlo, es que aquí la gente, todos tenemos bastante negocio personal, y está muy enfocado todo el tema de a ganadería, todo el tema de granjas de porcino, granjas de pollos, de pavos, de conejos. Entonces, quieras que no, pues hay gente que es gente relativamente joven que se ha quedado en el pueblo. Entonces, tenemos un poco de esperanza. Porque un poco también el problema que es el mensaje negativo que se ha donado, ¿no? De la España despoblada, que diuen, te venden como a un desastre, ¿no? Como a que no te remei. ¿Piensas que te remei eso? A ver, es un problema, está claro que es un problema, porque todos los municipios, creo, o prácticamente todos los municipios de los menos de 500 habitantes van perdiendo población poco a poco, y llegará un momento que se perderá del todo. Lo que pasa es que sí que es verdad que, igual que es un problema, debería ser una oportunidad de que la calidad de vida que tienes aquí no la tienes en ningún lado, y hay trabajos que pueden realizar desde aquí. Lo que se debería hacer para intentar evitarlo, pues nos gustaría que la panacea que dice todo el mundo, que tiene que venir una empresa de no sé dónde a montar aquí 50 puestos de trabajo, yo creo que no tiene sentido. Es más fácil de que intenten legislar de una forma de que la gente que está, quiera vivir en el pueblo, se pueda mantener y se pueda vivir aquí, y facilitarle. De decir, oye, que todo el mundo nos quejamos. ¿Cómo puede ser que tengamos que pagar los mismos impuestos en Zaragoza, en Madrid, que un pueblo de Ginebrosa que está perdido en medio de la nada? No es lo mismo. Entonces, yo creo que la discriminación positiva en este sentido iría muy bien para mantener a la gente en el pueblo. Aragón va fer una línia per a mostrar, se suponia que hizo el parlar de cada zona, però lo que ha passat és que hizo, com no tiene una gramàtica, pues al final és català. Claro, te sap molt mal, que te sentís un poc enganyat, de dir, jo, jo volia que se mostrara Chapurrià, no català. Sí, però... Que me pareix molt bé, que venim tots, o sigui, la raïs és tot la mateixa i mos entenem, i és veritat, vull dir, me pareix molt bé, perquè està molt bé que jo puga parlar amb tu, tu eres valencià, jo soc de Chapurrià, i mos podem entendre bé, aunque n'hi ha paraules que no parlem igual. Sí, però, claro, ara te ho polititzen tot tant que te sentisses com enganyat, dius, jo... També la meva pregunta, però no sé... No s'ha normalitzat mai, és a dir, anem a agarrar una llengua entre totes les que se parlen així i farem un estàndard. No, perquè tampoc ho vols, això. Perquè és que jo me pareix molt bé que, per exemple, a Guaiba, o la Cañada, o la Codonyera, o la zona del Matarranya, cada un mantingui la seva llengua quan la parli. Perquè, o sigui, tots parlem xapurrià, tots mos entenem, però no té res a veure el xapurrià que parlem nosaltres, en el que parla Guaiba, en el que parla Codonyera o en el que parla... Perquè hi ha molt localisme, no? També vol dir que és una llengua molt viva. Sí, per això. Ha anat evolucionant. Claro, però si ara, per exemple, quan la vols intentar patrocinar un poc, entre comilles, resulta que te la imponen com si fos tot català, pues estàs perdent la llengua de la vila. No tens una gramàtica per poder-lo escriure, entonces te tens que guiar, pues això, en la gramàtica que hi ha del català o del valencià, bueno, el que té. Però, claro,
ni a moltes paraules que no se diuen iguals. Sí, sí, per això. Entonces, claro, és quan te sentis i dius, bueno, però és que al final els nens, no, los chiquets no van a dependre lo que tenen, sí, la llengua de la vila. La piadràs poc a poc, perquè és verdad que cada volta pues, la parlen menys gent. La llàstima. Sí, sí, perquè no deixa de ser una riquesa que tens cada vila i és com una senya d'identitat que tens. Jo me crido Dolores Balaguer i bueno, jo sí que vinc aquí a esta vila des de sempre, sempre he viscut aquí. Sí, concejal de l'Ajuntament i bueno, i sí, ganadera. I te veus vivint fora de la Ginebrosa? O? Bé, en un principi jo no, perquè jo la meva vida ja la tinc muntada aquí. Jo el que sí que penso que a una vila menuda tens que ser emprenedor, vull dir, la faena te la tens que fer tu, no, no pots esperar que vinguin a fer-te-la ni a... Vull dir, no va vindre una gran empresa a donar puestos de treball, o sigui, tens que ser més emprenedor, penso, a una vila menuda que a una ciutat. Tens gent del teu entorn, gent que has que estudiar amb tu, que t'has criat, que has que optat per viure en la gran ciutat per falta de... A ver, jo, per exemple, de la majoria de la meva quinta, com si diguem, quasi, bueno, pràcticament només vivisco jo, aquí n'érem siat, me pareix que érem. Quasi tots viuen, no a una gran ciutat, però bueno, pues, al Canyiz, bueno, a Barcelona també, vull dir, s'anà dispersant i hacia la vila pràcticament només vivisco jo. Però moltes vegades, no sé, el Canyiz està a prop, no? No està molt... Sí, el Canyiz està 25 minuts de... No, és... no, el Canyiz està molt cerca. És una opció també a mi més mental que no... no? Vaig viure en un lloc on tinc més serveis que no... Sí. La comunitat no tinc que agarrar vehicle, no? Sí, sí, perquè això és una altra, o sigui, quan vius a una vila menuda, el tindre un cotxe i un carnet de conducir, això és, jo, per mi, és imprescindible. No hi ha opció, sinó perquè el necessites per tot. Per tot. Tens que anar al doctor i tens que fer qualsevol paper, tens que necessites un cotxe. Tens que los xiquets aquí estan fins als 12 anys, però després ja se'n van al Canyiz. Entonces, pues, qualsevol reunió que tingues en un professor d'això, tens que anar. Entonces, per mi el cotxe aquí és imprescindible, no és com a una ciutat. I una persona major que tingui que anar al metge a Canyiz? Lo mateix. No, no hi ha transport públic o demanda o alguna cosa? Teniu... La comarca té una furgoneta que si tu la demanes sí que passa a replegar-te, però claro, la tens que demanar en antelació. I després està l'autobús dels xiquets, però claro, l'autobús dels xiquets du l'horari dels xiquets. Se'n va a les 7:30 del matí i torna a les 3:30. Llavors, claro, tens que coordinar que els teus horaris siguin en ICE. Un dels problemes que parla tot el món és també, únicament, veuràs per la doble vessant, no? Tant de concejal com de ramadera, no? La burocràcia, que a tots els nivells sempre tenen que tindre una explotació... Quins animals tens? Jo, conills. Conills, que m'entenc que és una granja normal, no? Sí, una normalilla, sí. Te farà falta la mateixa burocràcia que una macrogranja, no? Sí, sí. I l'Ajuntament també li passa el mateix, no? Que li farà falta la mateixa burocràcia que a Canyiz, no? Sí. Sí, i això també és una de les... A veure, la burocràcia ens sap mal a tots, però, clar, te sap més mal això quan... A veure, la part meva de personal, mal també, perquè és el que parlem, o sigui, jo pago els mateixos impostos que si la meva granja estigués a un altre lloc, o jo, igual, o sigui, jo tinc que pagar la meva seguretat social, tinc que pagar Hacienda, tot igual. I la burocràcia per fer-me la granja, doncs això, no és pensar, vull fer la granja o vull fer una ampliació de granja, ja, no. Tens que pensar-ho, però és que després, potser pots tardar un any fins que tens tots els papers en regla, i si no els tens en regla no pots fer res. I de cara a l'Ajuntament el mateix, està la burocràcia, que és que per fer qualsevol cosa t'has de carregar de paciència i coses que tu... No estàs aviat, és que això és el mateix que dic jo, aquí no estàs aviat a una ciutat, tu saps que per anar a la teva feina, si potser està
a 5 minutos de casa, pues no necesites, a lo mejor mitja hora. Nosotros, si está a 5 minutos de casa, está a 5 minutos, no estás a Beata Pedris. Pues así te pase lo mateix el ayuntamiento igual. Si tú vos fuera una cosa, penses de fela ya, no tienes que esperar mig any hasta que hache passat per este organismo, per l'altre, per... Sí, lo de la burocracia me parece un exceso. Y eso mateix, o ya te dona igual. Porque ya voltes que ya te dona igual, ya para qué me voy a proveer ahora esto si ahora ya he cambiado, ya no me fa falta. Y a la granja lo matéis, para qué me van a probar a esto si ya he cambiado de opinión, ya no la voy a ampliar, ya voy a hacer una otra cosa y ya está. Uh-huh. Bueno, no sé. ¿Cuánto tiempo? 5 minutos. ¿Algo más? Ay, no sé. Bueno, de la burocracia que lleven. Sí. Eso a lo mejor sí que tenía que intentar hacer pues, un poco de discriminación positiva de cara a lo mejor a les viles menudes, primer porque tampoco tens tanta, no te pots dirigir a tanta gent para dir que te fasquen les coses. No, per exemple, l'Ajuntament pues tens un secretari i ja està, i al millor secretari tampoc sap en ese moment lo que hi ha que fer, vull dir que és que jo penso que està tot pensat pues per puestos grans, que hi ha molts tècnics, hi ha molts i a les viles menudes si no les hi ha. Únicament un secretari i no teniu cap funcionari més. No, nosaltres només tenim un secretari que a més és compartit en la vila de la Bora, que és la Cañada de Berits, i ja està, i l'Aguacil. I té que fer tot. El secretari, claro, el secretari, tota la part administrativa la té que fer el secretari i l'Aguacil pues, fa la part de, bueno, pues, dels servicis de la vila. I quin pressupost saps del pressupost d'Ajuntament, aproximadament? Jo penso que són sobre uns, no m'acordo, uns 350.000 euros o així sí. A l'any. No és molt. Molt poc. És molt poc, però claro, és que no estàs xenint ni a més. No, no pues, pots... Ni recaudar més ni... Pues això mateix, tampoc pots sangrar la gent que viu a la vila i ja és prou que estigui vivint i que l'estigués mantenint perquè damunt digues no. Tens que funcionar pues, en el que tens i ja està. Si no pots fer... Tampoc vas a fer obres faraòniques perquè així el que tens que fer és intentar donar els servicis que fan falta intentar fer obres menudes que se supon que van a servir per algo, no algo que vas a tindre ahí parat, per què vols tindre parat. Que la Diputació Provincial de Teruel va treure una línia d'ajudes en les que a les viles menudes els autònoms que tenien sobretot servicis els perdonen com si diguin mitja quota d'autònoms durant mig any o així. Entonces, això és una menuda ajuda però que sempre va bé. I coses com aquestes, a lo millor, són les que hi hauria iniciatives, així són les que hi hauria que intentar implantar pues, perquè la gent, per lo menos, no marxaré tant i pogueré trobar, pues, o desenvolupar, si uno vol fer-se una granja o vol muntar qualsevol negoci, pues, facilitar-li una mica les coses. Clar, que nosaltres no estem demanant barbaritats, no. Són coses molt simbòliques, no? Però que tenen un efecte real. Claro. És que... Sí, perquè això, perquè no són, tampoc pretendixes que te donen tot fet ni que te donen una quantitat hasta allà, simplement a lo millor és, pues això, el dia a dia, pues intenta que se fasque més llevader o que no tingui que ser tan dur, sobretot això de cara als servicis, els negocis que viuen dels servicis, així pues l'estiu i el fin de setmana bien, però el resto de l'any són a lo millor deficitaris. També és el problema, no?, que veiem en aquests pobles, que imagina que sigui en agost o en vacances s'ompli el poble, claro. Tens que tenir el poble en condicions i després tens que mantenir el poble en la poca gent que se queda. Claro, no? I això és una altra, i això n'hi ha que tenir en compte també. Claro, la vila necessita un manteniment i necessita tots els dies pues, això, que els servicis estiguin en condicions i això pues, ho tens que fer tots els dies, n'hi has que eixen o no n'hi has que eixen. I el que diem, pues, el fin de setmana puntuals o vacacions pues, n'hi ha molta gent i pot haver molts més ingressos, però claro, n'hi ha més temps que estàs poca gent i que a lo millor els ingressos no són suficients. Una cosa curiosa que passa a vegades, no? Que te ve la típica persona que està vivint tot l'any en Saragossa o en València i te diu, és que en Zaragoza tot l'any ho tengo i aquí... Sí, no? Si tinte... o és que los domingos también abren. Sí, el mateix tipus de... Los domingos también abren, dices, ya, pero yo algún día tengo que descansar. Y aquí los domingos, pues generalmente todo el mundo cerramos y lo dedicamos a nuestras cosas. Ya abro de lunes a sábado, creo que son muchos días ya. Pero claro,
la gente que vive en una ciudad a lo mejor le cuesta de entender un poco pues cómo funciona el pueblo. Estás acostumbrado a cualquier cosa que necesitas, que es ya, y aquí no funciona así. Esto es lo la policía local, que te venga la grúa y que te venga... Aquí. Claro, y aquí no. Aquí no. Esto es lo mismo que... Que yo qué sé, cuando haces cualquier cosa, montas una fiesta, sabes que la tienes que hacer entre todos los del pueblo. No va a ir el ayuntamiento a hacer la hoguera él solo o va a montar, no, o la cabalgata de Reyes. Aquí hacer Reyes para los niños, pero la tienes que organizar entre todos. No va a venir uno de fuera a decir, no, que ya hacemos nuestra cabalgata. No, eso también lo tienes, o sea, ya lo tienes mentalizado. Cualquier cosa que quieres hacer, tienes que pensar que no te la van a hacer, la tienes que hacer entre todos. Si montas la fiesta de San Antón como ahora, pues hay que hacer la hoguera entre todos. Hay que montar la fiesta entre todos. Si hay que asar chorizos, se asan. Si hay que hacer bocadillos, se hacen. Y eso sí que, a ver, para mí es enriquecer porque convives todos y es una cosa de todos, no sé. Aquí, por ejemplo, pues eso, hacemos muchas cosas que tienes que implicar a todo el pueblo. Hacemos una marcha senderista con bicis en octubre, que tienes que dar de comer a lo mejor 400 o 500 personas y es gracias a que todo el pueblo está implicado, si no, no lo podrías hacer. Funcionáis como una gran familia, para lo bueno y para lo malo, ¿no? Sí, hombre. El anonimato poco, ¿no? Sí, sí. No, pero es que... en un pueblo, o sea, para hacer las cosas tienes que estar todos implicados y si no, pues no puedes hacer nada. No puedes porque no tienes medios, no tienes personal, no. Pero bueno, yo creo que eso también es bueno, sí. Porque es una manera, pues eso, lo que dices tú, eres como una gran familia, también te afecta si tú estás mal, pues a mí me afectará y me preocuparé por ti. Si estás bien, pues igual, o sea, yo creo que una de las cosas buenas que tienen los pueblos pequeños es esa. Que funcionas todos como una gran familia, si tú necesitas ayuda, seguramente me la pedirás y yo te la daré. Y no te preguntaré por qué ni para qué. Uh-huh. Eso para mí es bueno.